Bon dia, sol, un dia més. Aquesta setmana és una setmana molt càlida, probablement una de les més càlides d'aquest estiu, i no només per la temperatura que marca el termòmetre, sinó per la sensació que tots tenim de basca, perquè realment no només és allò que marca el termòmetre, sinó aquesta humitat que l'acompanya. És imatge d'avui de matí de Mahó, a Menorca, amb un temps que, ja ho veus, tothom cercava un poquet l'ombra, i no és l'única banda de les Balears que això ha estat així. Vegem també que passava a l'interior d'Eivissa, Santa Gertrudis, avui de matí. La veritat és que hi ha bastanta diferència també entre llocs d'interior i a la vorera de la mà. A la vorera de la mà, la temperatura pot ser que els vespres no baixi tant com a l'interior, però per contra, de dia està més atenuada. En canvi, cap a l'interior passa un poc a la inversa, sobretot en aquestes bandes que són molt d'interior. En el cas de Santa Gertrudis, si fos hivern, marca una de les mínimes més fresques de tot Balears, i ara marca temperatures entre 19, 20, 21 graus de mínima, que ja és frescor comparat amb els 23, 25 que tenen a la vorera de la mà les Pitiuses. Per tant, a punts d'interior, en certa manera, és d'agrair a primera hora del matí, a diferència d'allò que passa després cap a migdia. Ara, per exemple, a l'interior de Mallorca tenim temperatura entre 36 i 38 graus, a veure fins on s'enfila el termòmetre avui, perquè la veritat és que fa un punt més de calor d'ahir. Sembla que no serà el darrer dia, perquè demà i dissabte encara pot pujar un poc més la temperatura. Obrim aquest espai del temps amb imatges del satèl·lit Meteosat per posar un poc en context aquesta situació, de la qual ja n'hem parlat fa molt de dies, i aquestes pròximes jornades grans canvis a curt termini no tenim. Però per l'Atlàntic començam a entreveure un poquet allò que pot passar. A partir de diumenge, cap vespre sobretot, i ja veurem què passa també en vista dilluns. Hi ha àrees de baixes pressions, estan situades cap a l'oest d'Irlanda, una àrea de baixes pressions bastant ben definida, amb bastant de núvols que l'acompanyen. De moment està allà, però sembla que aquestes pròximes jornades aquesta àrea de baixes pressions circularà cap al nord del continent europeu, i la línia de front que l'acompanya obrirà les portes a una glopada d'aire fresc que podria arribar aquí a la Mediterrània. De moment, aquí, allò que tenim és aquest panorama lliure de núvols en el nord d'Àfrica, a tota la península ibèrica. Hi ha qualque núvol baix cap a França, Itàlia, Alemanya, aquests països, aquests dies han tingut en moltes estacions rècords de temperatura per un mes d'agost, i fins i tot algunes han estat rècord total i absolut durant les seves sèries de mesura. Una cosa molt semblant és allò que ha passat a nit a Catalunya, a Barcelona concretament, no s'ha baixat de 29 graus i 4 dècimes, ha estat la nit més càlida de la qual hi ha mesures. Per tant, ha estat una nit molt mala d'avui. De fet, dia 21 d'agost va ser pel conjunt de Catalunya també el dia més càlid que s'ha mesurat mai. Bé, vegem quina és també la previsió per aquestes pròximes hores. Bé, comentàvem aquestes imatges de Barcelona, aquests 29,4 graus, la nit no ha baixat d'aquí. I a part de Barcelona, també volen comentar que altres punts de la península ibèrica també s'han vist afectats per aquestes calorades, sobretot a la vessant nord, cap en el Cantàbric. Han tingut, per exemple, avui, temperatura de l'ordre de 40 graus a diversos punts. Ahir també se varen superar el llindar dels 35 a moltíssimes bandes. Fixeu-vos com estan les platges de la Corunya i d'altres bandes, perquè no és l'única banda. Avui, per exemple, s'espera una màxima de 42 graus a Bilbao, s'esperen màximes de més de 40 graus a Santander, i en definitiva una calor totalment impròpia de la localització i d'aquesta època de l'any. Perquè ja som a les acaballes del mes d'agost, i no és gens habitual que la segona quinzena del mes d'agost tinguem aquestes temperatures, no un dia, sinó tants de dies seguits, perquè, per exemple, el Santuari de Lluc ara mateix ja tenen temperatura de 37 graus. Fa 3 dies que això passa, i d'ençà que s'aprenen mesures no havia passat mai des del dia de Sant Bernat fins a final d'agost. Per tant, és calor sostingut aquella. Avui cap vespre i aquesta pròxima nit, fixeu-vos que no baixa gaire la temperatura, això indica el model d'alta resolució de l'Agència Estatal de Meteorologia. Sobretot a la costa i a la vessant nord de la Serra de Tramuntana es veuen temperatures mínimes de l'ordre de 24-25 graus. A punt d'interior pot ser que refresqui una miqueta més. Això també passa cap a Formentera, molt clarament, cap al nord d'Eivissa. Per tant, temperatura càlida aquesta pròxima nit. I demà de dia no hi ha novetat. Per tant, màximes altra vegada de l'ordre de
36-38 graus cap a l'interior de Mallorca i potser no s'enfili tant el termòmetre ni a Menorca ni a les Pitiuses, però els colors també indiquen temperatura de l'ordre de 34-36 graus. Per tant, temperatura alta. A la vorera de la mà potser no s'enfili tant el termòmetre, però en qualsevol cas és calor viva de ple estiu, de canícula. I n'hi ha per dies encara. Repassem també les fotografies que avui ens heu fet arribar en el nostre correu electrònic. Fotografia la sortida del sol avui de matí, que ja anunciava una jornada molt càlida. La visibilitat és bona en termes generals, però la calitja, que hi ha una miqueta de mala visibilitat, no per pols en suspensió, sinó per la presència, precisament, de molta humitat a les capes baixes. I quan hi ha molta humitat a les capes baixes, la visibilitat no és que ho sigui bona. Però així, en qualsevol cas, veiem la sortida del sol avui. Molta de gent de matinera, perquè la veritat és que han rebut moltes fotografies avui de la sortida del sol. No les posen totes, però sí que tenim aquí una tria. I després un dia radiant a tot arreu, la mà com una bassa d'oli, no hi ha tampoc canvis a la vista. Cert que se reforçarà un poc el vent del sud-est aquestes pròximes jornades i això podria fer que la costa que està orientada en aquesta direcció tingui una miqueta més de moviment, però en general no s'espera un temporal ni molt manco. Imatge de Calapí, imatge també de la colònia de Sant Jordi, avui de matí a primera hora, i hem vist com a novetat, aquests nígols prims que hi havia des de, per exemple, Serràpita o aquests altres des de Porto Colom, probablement els mateixos, en un moment d'evolució diferent. I també farem un viatge per la vessant nord de la Serra de Tramuntana, primer a Solla, després en el Port d'Escanonja, també aquí en la mà com un autèntic mirall, una imatge de no gaire enfora, des del Puig de Sa Moneda, o aquesta altra també de bastant a prop, des de Sa Punta de Sàguila, això, el terme municipal de Banyalbufar. Però acabarem amb una imatge de la sortida del sol avui de matí des de Can Picafort i la posta de sol espectacular i cap vespre des de la costa de Calvià. Bé, aquestes pròximes jornades deien que a curt termini no hi ha canvis a la vista, però que per l'Atlàntic comença a obrir-se la porta d'allò que serà un canvi de temps, pensant que quanta temperatura relativament destacable que arribarà aquí a les Balears en vista a diumenge cap vespre. De moment, divendres a migdia, aquesta llengua que acompanya l'anticicló ben instaurat a totes les capes de l'atmosfera, la llengua a 1.500 metres d'altura tindrà 25 graus cap al sud de la península Ibèrica. Hem de pensar que aquest dia està cap a l'interior de França, fins i tot, però que aquesta línia front a poc la fa recular, la fa tornar cap al nord d'Àfrica, quedarà dissabte a migdia entorn de 25 graus cap al sud de la península Ibèrica i també aquí a les Balears, sobretot a Eivissa, Formentera i part de Mallorca, potser no tant Menorca, però en qualsevol cas encara la tindran damunt dissabte. Per tant, la primera meitat del cap de setmana vendrà marcada pel sol, per la temperatura impròpia d'aquesta època, per valors que probablement s'atraquin als 40 graus a punts d'interior de Mallorca i, en definitiva, pocs canvis a la vista. I aquí tenim aquest embossament d'aire fred, aquesta llengua d'aire fresc, més que aire fred, que des del nord de la península Ibèrica ja començarà a guaitar el nas en vista dissabte a midi i probablement diumenge la tinguem a damunt. El canvi de temps vendria també amb alguns nígols i probablement amb algunes precipitacions, però es presta encara. Per tant, haurem de parar esment a la previsió meteorològica aquestes pròximes jornades per saber de quina manera ens pot afectar. De moment, avui cap vespre no hi ha canvi, sol, qualque nígol prim, temperatura alta, elevada, valors de 37-38 graus a l'interior de Mallorca i demà repetirem la mateixa jugada. Hi pot haver qualque petit bany de boira, com ha passat aquestes darreres jornades a Mallorca, també cap a l'interior d'Eivissa, no descartant qualque boira baixa cap a l'interior de Menorca, després se transformen en petit nígol baixos, qualque nígol prim, sol a tot arreu, en definitiva, perquè tot allò serien nígols anecdòtics, valors de 37-38 graus cap a Mallorca, que ara pot pujar un poc més la temperatura, la mínima, sembla que la nit de divendres podria ser un poc més elevada encara, per tant, tenir valors realment rigorosos, i en vista dissabte fins i tot podria pujar un pol de màxima a l'interior de Mallorca amb aquests valors que ja hem anunciat que se podrien atracar en els 40 graus, perquè de fet avui ja s'hi atraquen, i si dissabte encara pot pujar un pol més, tindríem aquesta possibilitat. Qualque pinzellada de nígols prims, que seria el preludi d'aquest canvi de temps que arribaria a partir de diumenge pensant que migdia. Queda molt encara, però allò que sembla més clar és que a partir de diumenge cap vespre i més aviat dilluns i dimarts sí que notarem una refrescada que podria ser important, una refrescada de l'ordre de 10 graus respecte a les temperatures que tindríem en vista dissabte. I han simbolitzat aquestes tempestes perquè molt probablement se'n formin de tempestes marítimes que ja veurem de quina manera ens poden afectar. La recomanació és clara en aquest sentit, és un canvi de temps que podria ser important i, per tant,
recomanant seguir dia a dia la previsió meteorològica. De moment ho deixem aquí, que passeu una bona hora baixa.